això farà uns 30 i pico d'anys que va morir el meu pare, naturalment, i la família em van dir pues, que no et passi res com el teu pare, que si sí aquí, que si sí allà. Diu, mira, el que tens que fer-te és un xequeo de tot això. I pues, sí, em van trobar pues, que era hipertens, tenia la pressió alta. I el metge em diu, vostè quant temps fa que no s'ha mirat la pressió? Jo dic, ui, quatre anys, que no he estat a l'hospital, quatre anys. Se'n va, va venir, una altra vegada em mira la pressió, va venir una infermera, em torna a mirar la pressió d'un braç, de l'altre braç, i jo deia, oh, no sé què deu passar. I està a 25, estava, 25 i 10 i mig. I aquell bon home em diu, vostè és una bomba pel carrer, dic, oh, jo em trobo perfectament. Em van, em van diagnosticar la hipertensió l'any 99, i la forma que me la van diagnosticar va ser perquè vaig tindre una hemorràgia nasal molt bèstia. A raïs de que tenia dolor de cabeza i me encontraba mal, fui d'urgències i me dijeron que tenia la tensió muy alta. De que podia ser de que em vingués la pujada de tensió d'aquell moment per culpa de l'estrès de la feina. En mi caso era estrés laboral. Se me había desencadenado la hipertensión por estrés. Sincerament, no en tenia cap de símptoma jo. El que passa que és el, el, veure que dius què és el que pots tindre si, si, si m'han dit que tenia hipertensió, doncs per un, un, motiu seria, no? Però jo, sincerament, no, no trobava absolutament res, ni que em cansava, ni que el fer esport, ni res. Però no tenia cap símptoma de res, trobava perfectament jo. Si és que jo sóc molt nerviosa. Jo crec que és més nerviós que de menjar, perquè jo sempre he menjat igual. Para diagnosticarme es eh, tomarme, estuvieron periódicamente tomándome la presión, entonces luego lo que me hicieron fueron ecografías de riñón, me miraron los órganos vitales que podían haber estado afectados por la subida del tiempo que estuve con la presión muy alta. Va posar-me un holder amb el qual em vaig estar 24 hores mesurant-me la tensió i vaig veure, va veure de que era un bastant, bastant bitxo raro, de que quan la gent li tenia de baixar, que és per la nit, jo per la nit no se'n baixava. Sempre estava 17-12, 17-13, 18, i clar, a partir d'aquí, quan em van començar a medicar, tot això ja va començar a baixar, a baixar, a baixar, i ara ja fa possiblement, diria jo, uns 10-12 anys, 14-7, 13-6 i mig, Y ahora tomo media pastilla de una dosis un poquito más alta y, un, y media pastilla por la noche, porque tenía también mucha retención de líquido y eso hacía que me subiera la presión. Eh, mai m'han prohibit la sal, però m'han dit que la mesurés, lògicament la mesuro, i a la vegada eh, tindria que deixar de fumar. Segons m'han van recomanar els metges, doncs pues, home, no menjar molt el tipus de carn, veure eh? uh, pues, si pogués baixar una mica l'alcohol i baixar una miqueta el que és la cervesa. Exercici, mira, caminem dues hores cada dia i al dematí anem a la platja. Cada dia, estiu i hivern, eh? anem a la platja cada dia. Entrenar i tornar i ficar-nos a l'aigua i sortir, ja... I ja està, i a la tarda pues, ens anem a caminar un parell d'horetes. Lo bàsic és deixar de comer sal, que deixarà de fumar, que estoy en ello, i anar a caminar encara que sigui media hora cada dia. Con això jo crec que se pode controlar. La, el control que jo porto des de casa és que tinc un aparatejo d'aquests que et mesuren la tensió. Eh, no et diré que ho faci molt seguit, molt seguit, sinó que ho faig potser un cop cada semana cada 15 dies. Quan te sube la pressió, no pots tomarte nada si no vas a l'hospital. Però jo crec que espantar-se és lo pitjor, perquè llavors puja. <laughs> si te sí. I els diria de que no fagin el burro i que procurin fer cas de lo que t'està dient el metge, que sembla que sigui pesat, posat perquè a vegades que et diuen tens de a tornar-vindre a d'aquí una semana, tens a tornar a vindre d'aquí 15 dies, sembla que sigui pesat, però és una cosa que és pel teu bé, no és pel bé del metge. Jo li recomanaria que, que s'ho miri, només allò que s'ho miri i que estigui al tanto amb el que li diuen els metges, sincerament, perquè de cop i volta pot fer una pujada de pressió i malament.